Hola gent, avui us ensenyaré a com crear una rúbrica mitjançant l'eina Corrubrics. Estic al meu Google Drive, a la meva carpeta del meu unitat, i el que faré és crear un full de càlcul de Google. Això en principi no ho tocarem encara, perquè ens anirem a extensions. Un cop a extensions anirem a complements, obtén complements, i buscarem aquí Corrubrics, que de fet ja ens apareix. Instal·larem així l'extensió, donarem els permisos, i un cop tenim ja l'extensió, el que farem és, anirem aquí, extensions un altre cop, ja tenim aquí Corrubrics, i ara el que farem és crear plantilla Corrubrics rúbrica. Un cop ens crea la rúbrica, per això era important no escriure perquè això ens ho eliminarà tot, ens sortirà ara mateix la rúbrica, fins i tot amb els tants percents. Podem ficar aquí, doncs, excel·lent, ho podeu deixar si voleu. Aquí posarem l'aspecte a avaluar, quina és la descripció, diguem, de nivell expert, nivell avançat, nivell d'aprenent, i el pes que tindrà, doncs, aquest aspecte. Podem reduir-los o augmentar-los, és a dir, podem fer que potser la rúbrica només tingui 3 aspectes. Doncs, simplement, suprimim les cel·les i ja està. I amb aquests aspectes ja tindrem suficient. Un cop acabem, el que hem de fer és anar a extensions un altre cop, Corrubrics, i crear un primer full amb la rúbrica en format Classroom. D'aquesta manera podem penjar aquesta rúbrica directament al Classroom. Ara li estic donant, sí que és cert que això no està ple, no hi ha problema. Ens dona aquest full i nosaltres el que farem és capturarem aquest enllaç, el copiarem i ens anirem al Classroom. Aquí al Classroom seleccionarem la tasca, aquesta que està esborrant, i el que farem és afegir la rúbrica. Podem crear la rúbrica directament al Classroom, però la importarem dels fulls de càlcul. Podem fer-ho mitjançant l'URL o directament, de fet aquí ja ens surt, és l'última que he fet servir, és l'última que he anat toquetejant. I a partir d'aquí doncs, ja tindrem la rúbrica feta amb els 3 aspectes i si volem afegir algun altre perquè ens hem deixat o ens hem despistat, doncs l'afegim. Un cop hem acabat, doncs ho desem. I espero que us sigui d'ajuda. És, la veritat, molt útil i molt fàcil doncs, tenir les rúbriques, poder-les modificar quan tu vulguis i després doncs, penjar-les directament al Classroom o directament les tens guardades doncs, al teu Drive. Vinga, que vagi bé. Adeu.